Bé, doncs, eh, és una novetat aquesta nova Direcció General d'Igualtat que, de fet, eh, té poques coses d'entrada, sabem que pengen, però quines serien les, les competències que teniu en aquesta, en aquesta Direcció General? Bé, el que diu el decret de, de funcions d'aquesta direcció general, que és de nova creació, eh, són uns, unes funcions totalment àmplies perquè diu talment una cosa com garantir la igualtat en totes les polítiques públiques de la Generalitat de Catalunya. Per tant, això és molt, és més, això és tot però en aquest moment el punt de partida doncs, és una... són diverses unitats que ja estan treballant en aquest sentit. Una és el Departament de, de Treball, eh, de l'antic Departament de Treball, eh, l'herència d'una antiga direcció general d'igualtat d'oportunitats en el treball, perquè, com diu la consellera Bassa i doncs, compartim tot el seu equip, la igualtat d'oportunitats comença amb el treball. Qui no té oportunitat de treballar, difícilment assolirà mai una condició d'igualtat respecte de les altres persones. Ara bé, la igualtat no s'acaba en el treball, sinó que va molt més enllà. Per tant, doncs, aquesta direcció general ja en aquest moment doncs, disposa d'una unitat de, de, de superació de barreres eh, uh, físiques eh, uh, per a les persones amb discapacitacions físiques i també altres tipus de discapacitacions. I d'altra banda, amb un, eh, uh, amb un àmbit totalment diferent, però que també té a veure molt amb la igualtat, doncs és el, és el tema de LGTBI, que és una de les grans assignatures pendents en la nostra societat. Dit això, competències doncs, a nivell transversal amb tot allò que pot afectar a la igualtat, tant de les eh, dones eh, com de les persones eh, de, de procedències diferents de, de, de la, del nostre país, com en persones d'edats, doncs, perquè són molt joves o perquè són molt grans, o persones doncs, que de qualsevol manera puguin patir una discriminació. Per tant, intentar que des del govern tot allò que fem des del vessant econòmic, des del vessant lúdic, des del vessant cultural, des del vessant eh, que sigui, garantir que sempre hi ha doncs, aquesta igualtat d'oportunitats que ens sembla que és un dels pilars eh, del país nou que volem construir. Bueno, és moltíssima feina, no?, la que, la que... I, i, de, i de fet Teniu, teniu encara poca estructura i, i aquí una demanda que és on nosaltres ens, ens volem centrar més, que és l'àmbit de polítiques LGTBI, precisament, no? I, I en aquest sentit, quines són les prioritats que, que doneu en aquest sentit? No només la, la centralitat de les polítiques en, en aquesta direcció general i en aquest departament, uh -huh. sinó també quines són les prioritats que us plantegeu de treball en aquestes polítiques de LGTBI? Bé, el Departament de, de Treball, Acció Social i Família, eh, la primera cosa que, que vol fer doncs, és centrar amb les persones i amb les persones amb menys oportunitats eh, la, seva, la seva acció. Justament per això, com et comentava, doncs, es, es, es construeix, es, es fa de nou aquesta Direcció General d'Igualtat i expressament se li assigna doncs, el tema de les polítiques LGTBI. Per què? Doncs perquè som molt conscients de que tenim una feina pendent. Tenim una feina pendent com a societat, i tenia una feina pendent com a govern. Eh, el govern de, de la Generalitat va aprovar eh, el 14 de, de novembre del 2014 doncs, una llei eh, per garantir la igualtat d'aquest col·lectiu i per lluitar contra les discriminacions. I és una llei que en la seva disposició primera doncs, deia que en el termini d'un any doncs, estaria desenvolupada doncs, en la seva totalitat. Això no ha estat així, és cert que ha sigut un moment doncs, de vida política i de vida institucional eh, amb, amb, molts altibajos, amb, molts, eh, amb moltes coses que han passat, però bé, això no treu de que el govern no deixa de, de voler complir aquest seu compromís. Per tant, primer gran objectiu, eh, desplegar aquesta llei, desplegar aquesta llei en tota la seva plenitud. És una llei que és pionera, és una llei que, que, que és capdavantera, és una llei que té moltes possibilitats i que, malauradament, i tenim com a repte pendent, doncs, acabar-la de desplegar. En aquest sentit, jo crec que hi ha diverses línies de, de treball. Jo crec que hi ha un tema que és eh, important, molt important, que és tot el tema doncs, de l'educació, de la conscienciació del treball que tenim pendent com a societat catalana, de veure la diversitat com una, com una riquesa, veure la diversitat com una oportunitat i veure la diversitat, qualsevol tipus de diversitat, i òbviament les diversitats d'opcions sexuals, eh, com una oportunitat i com un enriquiment. Ara bé, davant d'aquesta importància capital, jo crec que hi ha un tema que és, que és molt urgent, i que ens hem de posar com a, com a lema de capçalera cada dia quan ens aixequem, que és d'evitar de, de i de perseguir i de castigar doncs, tot el que són els delictes vinculats al no respecte en aquesta, en aquesta, en aquesta diversitat. Per tant, de què estem parlant? Estem parlant d'homofòbia, estem parlant de transfòbia, estem parlant en general de discriminació i aquest és un tema que no només és important com ho és tota l'educació sinó que a més a més és urgent i som conscients de que la pròpia llei en aquest sentit es queda curta i que l'ordenament jurídic espanyol amb la reforma que a més a més va fer el passat mes de, de juliol de canvi de tipificació de delictes encara ens deixa més eh, amb pocs instruments. Per tant és un tema que haurem d'abordar de manera molt transversal i amb tots els recursos que tinguem que no són tots els recursos que volem. en aquest sentit, heu recollit les dues demandes, no? clau de, que, fa, que fa el moviment LGTBI, que és el tema de l'educació i el tema de les sancions, no? Uh -huh. que el tema de les sancions, com deia, es queda, ja es queda curt, ja és una crítica que el propi moviment fa, però aquestes serien, diem, el que serien les línies prioritàries o immediates d'actuació de reglamentació de la llei, Mm, i, i o, us quedareu aquí, teniu poc temps, teniu 18 mesos, encara no, sí. eh, i a més a més, clar, hi haurien també eh, temes a, a, mig termini, no? i a mm. més a més, amb, inclús amb el tema de les sancions, si estem parlant també d'una possible desconnexió, no? de que anem cap a la desconnexió, quin, si hi ha diguem, un pla en aquest sentit d'anar de, de, més enllà del que la pròpia llei està, està bueno, ha recollit. Sí. Uh, a veure, és cert, tenim molt poc temps, tenim 18 mesos, i en aquests 18 mesos, doncs, a nivell general de, de govern, doncs, hem assumit eh, dos compromisos. Un és la gestió del dia a dia, eh, uh, i sobretot doncs, l'afrontar doncs, els problemes més punyents que tenim com a societat mitjançant el pla de xoc, aquest n'és un, i l'altre és sentar les bases de la república. Jo crec que en la gestió del dia a dia, pel que fa a l'àmbit LGTBI, doncs, el que hem de fer doncs, és una atenció eh, uh, doncs, amb aquestes discriminacions, amb aquestes eh, uh, agressions que lamentablement doncs, estem patint el dia d'avui, uh, això ho hem de fer avui, ho hem de fer aquesta setmana, ho hem de fer la setmana d'entrada, ho hem de fer ja a cada moment que passi això, i després hem de construir amb aquest termini curt doncs, aquestes estructures de transversalitat doncs, que ens garanteixin que a cap escola, a cap comissaria, a cap botiga, a cap departament de la Generalitat, a cap ajuntament hi hagi cap mena de, de, de discriminació de tracte i que a més a més es pugui garantir que, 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 que tothom que vagi a demanar una informació, una referència, un ajut, un suport, el rebi. Per tant, eh, què volem fer? Doncs volem buscar les aliances de tot el món local, això no és un tema de la Generalitat, això és un tema de país, i pensem que qui ha d'ajudar la ciutadania no només és la Generalitat, sinó que és la Generalitat i totes i cadascuna de les institucions. Per tant, anirem a buscar pactes amb aquells ajuntaments que ja ho estan fent, que n'hi ha que ho estan fent i ho estan fent bé, i anirem a animar i acompanyar els que no ho estan fent doncs, per poder ajudar a fer-los. És a dir, que eh, les polítiques d'igualtat es faran des de la Generalitat i es faran des de tots els ajuntaments de, de Catalunya. Això, d'una banda, amb la gestió de, del dia a dia d'aquests 18 mesos, i el que farem doncs, a, a llarg termini o a mig termini per aquesta desconnexió, per aquesta construcció d'aquesta república igualitària en drets, també amb drets d'opcions sexuals, doncs serà doncs, garantir que, que la diversitat no només diguéssim és un dret, sinó que respecta i que es persegueix la, el no respecte per això. Les eines que tenim són efectivament curtes, eh, però és que això és una constricció que en aquest moment ens, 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 ens marca l'ordenament jurídic eh, de l'estat espanyol. Per tant, fins que estem dins d'aquest ordenament jurídic no tindrem altra manera de fer-ho. En el període de transitoritat, com que hi haurà una transitoritat jurídica, doncs també encara estarem en aquesta situació, però el desig quin és? Doncs el desig és acabar fent unes lleis de respecte a la diversitat en les quals, segons quins, de, segons quins accions que avui són faltes, o que són faltes lleus, o que són senzillament sancions administratives perquè no tenim altres instruments, doncs que això no sigui així. Hi ha països com Alemanya, en els quals doncs, eh, no, les, les, verbalitzacions vinculades doncs, al tema de la xenofòbia són delictes. Doncs per què no pensar que el nostre serà un país en el qual eh, la igualtat serà tan respectada que qualsevol agressió sexista, racista, xenòfoba, trans, transfoba, trans, trans, serà penalitzada. Per què no pensar-ho si estem dient que volem fer un país diferent, just i que respecti la igualtat i, i sancioni eh, la discriminació? En aquest, bueno, per tot el que has anat dient, jo crec que Bueno, jo n'estrec que segurament una de les coses que fareu és que el primer decret de, de desplegament de la llei serà precisament el que demana el moviment, no? que és el, el decret de sancions en el qual realment posem sobre la taula quins són els delictes que, que es recullen a la llei i com, els, i com els penalitzarem i com els perseguirem i quins seran els organismes, és a dir, posarem ordre amb això, serà el primer que faré Mm, bueno, jo el primer o el segon no, no sabria dir-ho perquè com que no estarà a les meves mans doncs no, no sabria dir quin serà l'ordre. També voldria puntualitzar que la llei 11-2014 eh, no té tipificacions de delictes, té tipificacions de faltes i a més a més faltes administratives no, jo... no són sancions, uh, són sancions. Uh, jo crec que hem de ser realistes i no hem d'enganyar ningú i crec que tots som conscients de com funciona en aquest moment doncs, la justícia estatal per tant jo crec que hem de ser conscients que en aquest moment doncs, el tractament que es dona a, a, als delictes doncs, de, de discriminació per motiu d'opció sexual són, són lleus no són segurament els que, els que ens agradaria i que acaben sent tractants si me permets una mica doncs, una comparació perquè la gent ens entengui, assimilables doncs, a, a una multa de tràfic, cosa que crec que no és aquest el paràmetre que estem pensant. Per tant, desplegament d'aquesta llei sí, però que aquesta llei serà el que el moviment sense cap mena de dubte i el govern de, de la Generalitat que en el seu moment ho va impulsar aspirava que fos, crec que hem de ser realistes i dic que no, que no ho és. Què farem per això? Doncs en aquest moment el, el govern té aprovat un avant projecte de llei que es diu en defensa de la igualtat, que ja doncs, senta les bases per la persecució de tot el que són eh, els delictes per discriminació per la diferència, per temes racistes, sexistes, eh, transfòbics, eh, etc. Per tant, potser ser aquesta llei ho acabarà desplegant o potser podrem fer una remodelació de la llei eh, eh, 11-2014 en la qual les, eh, aquests actualment faltes es tractin d'una altra manera. Però crec que hem de ser francs i dir que en aquest moment la llei ens és un instrument més eh, de, de proactiu, d'educar, de, d'ensenyar, d'acompanyar, que crec que és el més important a l'hora d'abordar qualsevol problema, més que un gran instrument punitiu. I en aquest sentit eh, has parlat de l'educació com una prioritat i també has parlat de transversalitat, no? Uh -huh. I ara mateix, bueno, no fa tant eh, que hem d'assistir no, a l'incompliment o a la no posada en pràctica de protocols que protegien també drets que han, que han acabat en, en agressions o en bullying uh -huh. i inclús en, en resultat de mort en, en, algun, en algun cas, no? Eh, és a dir... Com, com ho pot ser posar en marxa tot això? Perquè, clar, diem, eh, possiblement alguns instruments ja es tenien, uh -huh. segurament s'han de revisar, però estem parlant d'un treball transversal important i no només poc temps, sinó molt, una necessitat i una urgència en, en aquest àmbit. Jo crec que, efectivament, tal com deies, la primera cosa que ens cal és una revisió, una revisió amb ulls d'avui. Uh, jo crec que estem en, en una situació... Doncs en el que el món canvia molt ràpidament, evoluciona molt ràpidament i, i no necessàriament sempre aquesta evolució és cap a coses que ens, que ens agradaria. Per tant, la primera cosa que hem de fer és una revisió d'aquests protocols eh, i donar-los molta celeritat. No ens podem quedar amb procediments administratius de cartes amunt i cartes avall, sinó que hem de buscar formes operatives i formes del segle XXI. Per tant, aquí tenim un repte pendent de fer la transversalitat que ja existeix, fer-la més operativa. I d'altra banda, doncs, això que doncs que també t'apuntava, jo crec que involucrar tot el món local també ens pot ser un avenç eh, important, i no cal que quan passi una cosa, doncs, a, a cada hagin eh, d'esperar que el circuit eh, es posi en marxa fins a arribar doncs a, a la plaça Sant Jaume per, per, fer no, aquesta imatge, vull dir que és molt important doncs, que tots els agents públics eh, en aquest sentit doncs, estiguin coordinats i funcionin en cadena i amb tecnologia actual, de manera que si aquesta tarda es passa alguna cosa a qualsevol lloc de Catalunya, demà al matí puguem estar ja donant una resposta perquè efectivament els protocols moltes vegades doncs, es fan vells fa i en canvi doncs, tota, bueno, tot el món ara es mou molt de pressa i les tecnologies, moltes vegades de, de les coses positives també, però de les coses negatives van més de pressa del que és el propi funcionament de les administracions i hem de ser, hem de ser molt àgils. En aquest sentit, quin és el lideratge de, de la Generalitat? No? Teniu poques eines i teniu també altres administracions que estan fent coses i que volen també liderar. Uh -huh. com és l'Ajuntament de Barcelona, que està estan fent polítiques, està fent accions directes sobre temes molt concrets, avaluant el pla, fent el nou pla. Tenim la Diputació de Barcelona, que també ja ha anunciat que, que vol fer plans pilot als municipis de cara a, a com aplicar la, la llei 11-2014 en aquest sentit i vosaltres teniu poques eines, una direcció general petita, però suposo que algun tipus de complicitat i sobretot aquesta, bueno, com exercireu aquest, aquest lideratge? Sí, justament el paper de, del govern de la Generalitat, del govern del país, en aquest cas doncs, encarnat en el Departament de, de Treball, Afers Socials i Famílies, i concretament a la Direcció General d'Igualtat, la, el rol que se li encomana és el rol de, de lideratge. Eh, nosaltres creiem en el principi de subsidiaritat, per tant, pensem que l'atenció i l'acompanyament a la ciutadania s'ha de fer des, de, des del lloc més proper a la pròpia ciutadania. Per tant, què buscarem com et comentava, la complicitat de tot el món local, que això és les diputacions, els consells comarcals i els ajuntaments, i aquí naturalment reconèixer la feina dels ajuntaments que ja ho estan fent i que ho estan fent bé, i com molt bé deies, el cas de l'Ajuntament de Barcelona n'és un i n'hi ha d'altres, doncs intentar buscar doncs, convenis, intentar buscar vies de relació, intentar buscar eh, vies d'explorar què s'ha fet, què s'ha fet bé, com ho podem replicar també a altres llocs i la Generalitat, doncs reservar-nos aquest paper que és, que és important i, i, i que és feina i que tenim moltes ganes d'emprendre, que és de, doncs, de, de, fer com una mica de catalitzador d'aquestes energies que en aquest moment ja existeixen i doncs, exercir aquest lideratge. També m'agradaria parlar de que és una coordinació, és un treball conjunt que hem de fer no només amb les administracions, sinó que aquí importantíssim tot aquest moviment que en definitiva doncs és qui durant molt de temps, jo diria que durant molt de temps en solitari, amb molt poc suport doncs, de, de partits polítics, amb molt poc suport parlamentari, doncs, ha estat doncs, estirant, fent possible que, doncs, que hi hagués una, una consciència social d'aquest tema i última hora qui ha fet possible doncs, que, que aquesta llei emprengués el camí i aquesta llei que va aprovada. Per tant, eh, lideratge tant amb el món, amb, amb l'òrbita institucional, com també buscar la complicitat i, i naturalment, doncs, agrair i buscar les referències als consells del, del moviment que ha estat, com amb tants altres temes, doncs, qui ha impulsat des de baix doncs, a, a, a aquest posicionament de les administracions. I seguim parlant de lideratge, com plantegeu també el lideratge internacional. No? Estem parlant d'un àmbit on Catalunya ha estat pionera, tant a nivell de, bueno, de polítiques de govern LGTB, va ser el primer govern supramunicipal, eh, de, de, de voluntat d'estat que va tenir polítiques en aquest sentit, però també un lideratge, un lideratge internacional que, bueno, que a poc a poc també, també s'ha perdut, a mida també que s'han fet en, en altres països. O I, sigui, penseu recuperar aquest, aquest paper diem, de lideratge de, eh, amb altres estats o nacions no, sense estat o, o bueno, prou feines tindreu en, <laughs> en fer altres coses. No? No, a veure, nosaltres, les persones independentistes i els que hem decidit doncs, entrar en aquest govern doncs, per no només gestionar el dia a dia i afrontar les necessitats de la gent, que aquesta és la prioritat, la prioritat en majúscula, justament per donar continuïtat a aquesta prioritat el que volem fer és, és canviar, fer una república i fer una república doncs, justa i fer una república igualitària. I dintre d'una república justa i igualitària, com no pot haver-hi, doncs, eh, doncs els drets, els reconeixements dels drets LGTBI. Per tant, quan nosaltres ens volem mostrar al món i volem dir, ah, volem ser un país diferent i quan es pregunten com de diferent, doncs, volem ser un país tan diferent com ser un dels països pioners en eh, reconèixer la igualtat de totes les persones, eh, i naturalment, doncs, de les persones doncs que, que fa bandera doncs de la seva de la seva opció sexual. Per tant, eh, ser pioners amb LGTBI no és un atzar, és una mostra de, de com volem ser com a país. Nosaltres volem fer un país diferent no per canviar de bandera, sinó per canviar moltes coses. I una de les coses que volem canviar doncs, doncs és la, la aquesta concepció doncs, de que totes les persones han de tenir les mateixes oportunitats eh, per accedir allà on te vulguin i que tothom eh, tindrà els mateixos drets sense ser discriminat pel seu origen, per la seva condició sexual, eh, pel fet de ser home o dona, per fet de ser una persona amb menys capacitats físiques o, o intel·lectuals. Per tant, sí, la resposta és sí, volem continuar fent bandera d'això a nivell internacional perquè pensem que és una de les maneres que ens agradarà doncs, mostrar com volem fer aquesta nova república. Tornem una mica enrere, tu has parlat també de, del paper del moviment, no? Uh -huh. Teniu de vosaltres penja el Consell Nacional LGTB? I, i tenim un moviment actualment molt actiu, molt reivindicatiu. Estem uh -huh. parlant de, de bueno, que s'han ajuntat diferents col·lectius, han fet una plataforma, però a més a més han crescut també les entitats que es mouen a comarques, que estan plantejant la visibilitat, que estan plantejant demandes molt clares i molt, i molt concretes en el desplegament de la llei, el govern de la Generalitat, també els municipis. Uh -huh. eh, quin serà el paper de, de, del moviment? Aquesta complicitat, com, com la concretareu? Bé, jo penso que, que una societat eh, rica, una societat que funciona, no és una societat en la qual doncs, hi ha un govern i hi ha uns ciutadans que paguen impostos i van cada quatre anys a votar. Eh, això, diguéssim, és una democràcia sobre el paper, però és molt poca cosa més. Per tant, doncs, eh, que que esperem, doncs des del govern de la Generalitat, des del nostre departament, doncs ser un departament que tingui la capacitat de treballar doncs amb amb, amb tot el que és, doncs la, la ciutadania organitzada doncs amb, amb associacions, amb sindicats, eh amb, amb entitats veïnals, amb, amb el que sigui. Eh pel que fa al tema LGTBI, doncs eh, el moviment ha sigut una peça imprescindible i ho ha de continuar fent. El moviment no ha servit només per posar de manifest les reivindicacions i les mancances, o no ha de servir només per dir eh, exerciu aquesta llei, perquè aquesta llei, si quan s'implementi, s'implementarà també amb el suport de, del moviment. Un dels temes que tenim pendents de fer en les properes setmanes és la convocatòria d'aquest Consell, tornar a escoltar doncs, el moviment i veure de quina manera podem col·laborar perquè tot el que sigui la prevenció i també l'atenció a les víctimes i també la sensibilització és una cosa que si ho fa l'administració eh, estarà bé, però si ho fa l'administració de Barceta amb el moviment estarà molt més bé perquè serem capaços d'arribar més i d'arribar millor. Per tant, eh, l'esperança o la, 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 voluntat és treballar colze a colze amb el moviment, però sense demanar que el moviment faci d'administració ni sense obviar eh, els deures de prendre decisions que com a administració tenim. I per tant, amb les oportunitats de, de millora i d'error que, que tenim i que assumim, però sense cap mena de dubte, quan més veus escoltem i quan més escoltem a la gent que, que més hi ha treballat des de fa més temps, més possibilitats tindrem de fer accions encertades.